tenim més força de la que de veritat ens pensem que tenim i sobretot la que ens fan creure que tenim, perquè a vegades vius en una societat en la que no se t'escolta o sembla que no se t'escolta, sembla que les teves accions no van enlloc, són perdudes, però si fem petites accions tots, arribem molt més lluny. La diferència entre en sortir-te'n i no en sortir-te'n és l'actitud que prens davant de les situacions. Et dic, anem a excloure els extrems, no? Hi ha situacions extremes que, clar, aquestes no les pots incloure, però en la gran majoria hi ha una gran diferència entre com tu et comportes davant d'aquella situació et portarà a un resultat o a un altre, no? A mi em passa amb la muntanya, em passa davant d'una feina i crec que una gran part de les persones poden canviar molt aquest resultat depenent de com s'hi posicionen, no? I sobretot és, tot i que és un gran lloc comú, és aquest posicionament positiu davant d'una situació. I sovint ens passa que ens subestimem, ens pensem que alguna cosa no ho podrem fer. I només és el fet de donar un primer pas per provar-ho i això et portarà a aconseguir molt més del que et penses.